Hola, mans de l'art. Anem a fer una breu introducció al que ens diu la neurociència sobre l'art. La pregunta de partida podria ser: per què ens agrada el que ens agrada? De la mateixa manera que sembla ser que els lingüistes s'han posat d'acord en que existeixen una sèrie d'universals lingüístics, per exemple, totes les llengües conegudes tenen noms i verbs, totes tenen adjectius, totes tenen pronoms, no totes tenen article. Totes les llengües tenen sinònims i antònims. Totes tenen mecanismes de negació. Hi ha, per tant, una sèrie d'elements que les tenen totes. Són una vintena sobre les quals hi ha acord d'acceptació. La pregunta a formular ara seria: existeixen universals estètics? Hi ha elements que, al marge de la cultura, la ideologia, el lloc de naixement, etc., són comuns a la humanitat? Hi ha elements que solen agradar a tothom? Existeixen, per tant, codis neuronals bàsics i permanents de funcionament? Per a respondre a aquests interrogants, l'art pot ajudar en la investigació que fa la neurociència del coneixement de com funciona el cervell, a través de l'estudi de la percepció i de la creativitat. Què s'entén per neuroart? Doncs és l'estudi de l'art en relació amb el que s'esdevé en el cervell humà de l'espectador i de l'autor, per exemple, quines àrees s'activen, com es posen en funcionament, quins processos tenen lloc durant la producció o durant la recepció, etc. Tant si ens agrada com si no, tant si ens comunica algun tipus d'emoció o de rebuig. Què passa, doncs, en el cervell en contemplar una obra d'art? Una teoria de l'art des de la perspectiva de la neurociència hauria de poder explicar les connexions entre els 30 centres visuals del cervell i les estructures límbiques emocionals, la seva lògica interna i les raons evolutives que les impulsen. És a dir, per què davant d'una obra ens sentim bé o malament? Com la percepció comporta una emoció? Com allò que veiem es converteix en allò que sentim? Quines connexions existeixen entre veure i sentir? Fins ara s'ha associat l'art amb la bellesa i quasi sempre s'ha pensat que la bellesa és un concepte inherent a l'obra d'art i el receptor la contemplava passivament. La bellesa està fora, deien els clàssics. Era, doncs, objectiva. Ara sabem que la bellesa la crea el nostre cervell. És, doncs, un producte del cervell humà. A qui estigui interessat en el tema de la bellesa, és molt recomanable el llibre de Richard Pram, L'evolució de la bellesa, publicat el 2017. Mitjançant la ressonància magnètica funcional, s'ha vist que algunes àrees del cervell s'activen quan l'individu reconeix bellesa en pintures i no s'activen quan es classifiquen de neutres o de lletges. Uns hi veuen bellesa, on uns altres no l'hi troben. Però en tots els que hi veuen bellesa, s'activen àrees del cervell similars: el còrtex visual, parietal, orbitofrontal, cingulat i àrees del còrtex motor, a subratllar el còrtex cingulat anterior, que connecta l'amígdala, l'hipocamp, l'hipotàlam, el sèptum, el tàlam, amb el còrtex prefrontal i el lòbul parietal, és a dir, connecta el sistema límbic amb el còrtex. Per això està relacionat amb l'amor romàntic, respostes plaents a la música o la visió de fotografies de contingut eròtic. El còrtex cingulat participa en diferents processos, com l'abstracció de les experiències, la presa de decisions, l'expressió d'emocions, etc. A subratllar, però, que en altres espècies no es dona aquesta connexió. Ens anem a centrar en aquells elements que funcionen com a codis que tenim incorporats en el cervell, o així ho sembla. Serien una mena d'universals estètics. Primer element, l'abstracció. Per què al llarg de la història de l'art l'abstracció hi ha estat present? Com funciona el cervell pel que fa als mecanismes neuronals que permeten el procés de l'abstracció? Posem el següent exemple.
Un conjunt de cadires, de formes, colors i materials diversos. Totes elles tenen tanmateix uns elements comuns, bàsics, que fan que podem reconèixer com a cadira qualsevol objecte que els tingui. Per què? Quan veiem una cadira, el cervell es queda amb uns trets, amb una estructura mínima que podrà aplicar a qualsevol altre objecte, per més diferent que sigui. Seria molt ineficaç i requeriria molta energia integrar tots els detalls. Això provocaria que per reconèixer una cadira ens hauríem de fixar en tots els detalls: formes, línies, textures, materials, colors, alçada. Fixar-se en els detalls requeriria un cervell immens per tal de retenir i emmagatzemar tota la informació. Amb uns pocs elements, el cervell ja pot codificar cadira, cosa que li permet codificar com a cadira tots els objectes que vegi al llarg de la seva existència i que tinguin aquests elements mínims. Abstreu, doncs, els elements que li permeten copsar i identificar l'objecte i omple els buits a partir de l'experiència i aprenentatge d'anteriors visualitzacions. Aquesta podria ser la base de moltes pintures prehistòriques. Amb pocs trets es dibuixa un cavall, com aquest de la cova d'Escondo a Biscaia. O aquesta escena d'interpretació difícil on s'hi veu un home molt estilitzat amb una màscara d'ocell que assenyala a un visor ferit i a un ocell damunt d'un pal, dibuixat amb dos també de forma força esquemàtica. La pintura es va iniciar, doncs, mostrant en dues dimensions el que en realitat és de tres dimensions, utilitzant línies i colors, elements tots ells abstractes, per tal de definir superfícies bidimensionals. En definitiva, davant d'un objecte entren pels ulls els fotons. Els circuits neurals els codifiquen i omplen buits, ja que el cervell només selecciona alguns elements. Aquests circuits fan suposicions, completen, elaboren una teoria, etc., i arriben a la conclusió que es tracta d'un, per exemple, lleó. Llavors s'envia un missatge al sistema límbic, a la base de les emocions, i això provoca la reacció del cos, de fugida, de paràlisi, etc. Es pot modificar la percepció de la realitat? Existeix feedback entre la codificació i el que es codifica? El fet de veure coses codificades com a belles modifica la manera de codificar la realitat? Si estem habituats a llegir literatura bona o a veure pel·lícules bones, a tastar vins i caves bons, això modifica la nostra manera de codificar i, per tant, considerarem dolentes una sèrie d'obres o films o vins, ja que projectem en les obres els nostres mecanismes de codificació. L'aplicació dels codis innats a una determinada realitat modifica els nostres propis marcs de referència i, alhora, aquests nous marcs ens permeten percebre un món diferent. Probablement, aquestes qüestions, a més d'altres d'índole històrica, política i cultural, estan a la base de l'evolució de la història de l'art. Un segon element és la hipèrbole, l'exageració. Les piràmides en són un exemple paradigmàtic. Són una exageració, una mentida. S'hi enterra un faraó i amb aquesta enorme construcció es vol donar la idea que l'enterrat és etern, és Déu. I per això la construcció és permanent, és eterna. Observem les mesures de la piràmide de Keops. La seva altura és de 148 metres, la longitud de cada costat de 232 metres. La massa de pedres utilitzades per a la seva construcció és de 2.590.000 metres cúbics, acumulada sobre una superfície d'uns 54.000 metres quadrats. Es van moure 2,3 milions de blocs de pedra d'un pes que oscil·la entre les 2 tones i mitja i les 45, ajustant-se de manera que entre bloc i bloc no existeix ni un centímetre de separació. Però d'on prové aquesta necessitat d'exageració? Què ens diu la neurociència? Es fa el següent experiment. S'entrena una rata a distingir entre un quadrat i un rectangle
donant-li un tros de formatge cada cop que li mostrem un rectangle i no li donem res quan li mostrem un quadrat. Aviat aprèn que rectangle vol dir menjar. Si li mostrem llavors un rectangle més gran, anirà al segon rectangle i no al primer. Posem un segon exemple, el de Nico Timbergen amb pollets de gavina. Quan surt de l'ou, el pollet veu un pic groc amb un punt vermell i comença a picotejar damunt del punt vermell demanant menjar. Reacciona de la mateixa manera si se li apropa un pal amb tres franges vermelles pintades i com més gran és el pal, més hi va. Conclusió. L'objectiu de la visió és reduir al mínim els processos o càlculs necessaris i el cost d'energia per a la tasca que cal fer. És, doncs, innat el fet de reconèixer que una cosa llarga amb un pal vermell està associada sempre a una mare. Com més vermell, millor. I un cop detectat el vermell, s'envia un missatge als centres límbics emocionals del cervell del pollet, que anirà corrent cap al pal amb franges vermelles. Apliquem la hipèrbole a una escultura de Parvati, consort de Shiva, del segle XII de la dinastia Chola. Els anglesos victorians la varen trobar lletja. Pits massa grans, malucs massa amples, cintura massa estreta. Era, doncs, art primitiu, ja que no reunia els paràmetres de la bellesa occidental, sobretot renaixentista. Però per als hindús representa l'arquetip suprem de la sensualitat femenina, la gràcia, la dignitat i l'elegància. L'artista aquí aplica una hipèrbole. Expressa la sensualitat femenina exagerant els caràcters femenins per accentuar la diferència amb els homes i amb la mitjana de les dones. Li ha imprès un moviment que és impossible als homes per la seva anatomia pelviana, curvatura de la columna lumbar i angle entre el coll i l'eix del fèmur, aconseguint la triple flexió o tribanga, tres corbes formant una S, la més elegant i sensual posa. És anatòmicament incorrecta, però accentuant la diferència, defineix la divinitat. Què fa l'artista en aquesta imatge? Aplica una hipèrbole, exagera els elements diferencials respecte al cos masculí i femení. I amb aquesta exageració, la figura representa un arquetip de divinitat. Sense aquesta hipèrbole, l'escultura hagués estat la d'una dona, no la d'una deessa. Un exemple actual de hipèrbole el trobem en les escultures i pintures de Fernando Botero. Un tercer element és l'agrupament. La visió ha evolucionat per a descobrir objectes malgrat el camuflatge. El sistema neural del cervell sap que la probabilitat que diferents fragments del mateix color pertanyin a objectes diferents és equivalent a zero. Han de formar part del mateix objecte. Facilita, doncs, la detecció i orientació d'objectes. Posem un exemple. En aquesta imatge podem veure una gasela entre les herbes. Només distingim fragments de color groc fosc. El cervell combina els fragments i cerca una solució, basat en l'experiència i l'aprenentatge, i crea una forma coherent, gasela. Òbviament, el cervell es pot equivocar. L'agrupament del color ha donat lloc a una forma amb significat per a l'observador. Aquesta forma, derivada d'una informació sensorial, arriba al sistema límbic i al cervell l'etiqueta de plaent, perquè pot indicar menjar. Podem posar, doncs, en relació l'agrupament i l'abstracció. El cervell, en quatre taques, amb una mínima informació, en té prou, per tal de poder elaborar ràpidament una solució i comunicar-la al sistema límbic per tal de poder reaccionar. Fugir o caçar, lleó o gasela. El cervell sap que colors i formes similars han de pertànyer a objectes similars i d'aquí pot deduir quin tipus d'objecte és. Un exemple clar d'aquest agrupament és el gos dàlmata de Richard Gregory. Primer, només veiem un munt de taques,
però el nostre cervell visual cerca solució al problema perceptiu, necessita donar un sentit a aquest caos i omple els buits, suposa, completa, la figura d'un gos. Trobada la solució, envia un missatge al sistema límbic. El cervell necessita una teoria, encara que sigui falsa o sigui un error. Necessita entendre l'entorn per a moure-s'hi. Això podria haver estat en l'origen de la capacitat simbòlica o de les religions. El sol fet de cercar la solució ja és plaent, si no, no seguiria buscant. I cada cop que identifica una part del gos, es produeix un senyal de recompensa que rep el cervell per a seguir cercant. Això té repercussions en l'ensenyament. Solucionar problemes és un mecanisme de crear el cicle recerca-recompensa. Segons Willingham, el cervell no està dissenyat per reflexionar, sinó per evitar precisament haver de reflexionar, és a dir, per automatitzar processos. El cervell té la capacitat de veure i de moviment. La major part del cervell es dedica a aquestes activitats i aquestes funcions es duen a terme amb molta més eficàcia i fiabilitat que la capacitat de reflexionar. Reflexionar és difícil, exigeix concentració, és un procés lent i poc fiable. Si podem evitar-ho, no reflexionem, sinó que ens refiem de la memòria. La memòria és molt més fiable que el sistema de pensament i ens proporciona la resposta en poc temps i en poc esforç, és a dir, amb poca despesa d'energia. Tanmateix, les persones gaudeixen amb el treball mental quan dona resultats. Ens agrada pensar si creiem que l'esforç intel·lectual serà recompensat per la satisfacció que ens produeix solucionar un problema. Les àrees del cervell i les substàncies químiques que són importants per a l'aprenentatge coincideixen amb aquelles que són importants per al sistema de recompensa natural del cervell. Es gaudeix resolent problemes, ni massa senzill ni insolubles, ni massa fàcils ni excessivament difícils. D'aquí la importància de saber plantejar i formular problemes adients, per tal que l'esforç exigit sigui equivalent a la dificultat del problema proposat. Cada fase del procés de descoberta, cada visió parcial, ha de ser suficientment plaent per a seguir cercant. La connexió dels nostres centres visuals amb els nostres centres emocionals garanteix que el fet de cercar la solució sigui plaent. Un quart element és la simetria, de la qual l'art en dona infinitat d'exemples. La simetria és una propietat dels éssers vius, dels objectes, dels cristalls i dels àtoms, i és un índex de detector d'infeccions. Aquestes produeixen desproporció de les dues parts del cos i afecten la fertilitat. La simetria és un detector de salut i de força reproductiva. On es troben aquests circuits neurals? A les àrees visuals B3, 4 i 7. El fet que no activi altres àrees del còrtex cerebral suggereix que la resposta a la simetria és deguda en gran part a codis de processament intrínsec al mateix sistema visual. En no trobar-se entre els primats significa que va adquirir el seu significat durant el procés evolutiu humà. En art, un exemple típic de simetria és la regla dels dos terços. Aquesta regla consisteix a dividir la imatge en tres terços imaginaris horitzontals i verticals. Els quatre punts d'intersecció d'aquestes línies fixen els punts adequats per situar el punt o punts d'interès allunyant aquests del centre. Cada un d'aquests quatre punts d'intersecció es denominen punts forts. Si només hi ha un únic punt d'interès, és preferible situar-lo en un dels quatre punts d'intersecció esmentats en lloc de fer-ho directament al centre. Això sol generar major atracció en l'espectador que quan el centre d'interès està en el centre de la composició. En cas que hi hagués dos centres d'interès, és recomanable buscar dos d'aquests punts i, sempre que sigui possible, oposats, formant una diagonal. Per què?
Segons les anàlisis de visualització, la mirada s'adreça a quatre punts i no al centre de l'objecte. Observem l'Àngelus de Millet. La situació dels dos pagesos, la línia de l'horitzó, el mànec del carretó, tot està situat seguint la regla dels dos terços. Igual s'esdevé en l'Adam de la Capella Sixtina de Miquel Àngel. Una part del cos d'Adam ocupa un terç de la superfície i la resta del cos els dos terços restants. Quan mirem un objecte, no ens fixem en el punt central, sinó que la mirada recorre una zeta que uneix els quatre punts de les interseccions. Una composició tradicional en pintura sol seguir la regla dels dos terços. Un cinquè element és la llei d'aïllament, que podem anunciar dient que no es poden donar simultàniament dos patrons d'activitat neuronal que es solapin. La visió és activa, no passiva. El sistema visual té més d'una manera d'interpretar l'estímul. És l'exemple típic de dues cares enfrontades que poden veure's com una gerra, l'anomenada gerra de Roivant. Però no es poden veure al mateix temps les cares i la gerra. No percebem, doncs, el que hi ha fora, sinó el que ens diu el cervell. Aquest fa suposicions sobre les dades d'entrada i aquelles es basen en les nostres experiències anteriors. Els recursos de l'atenció només es poden destinar a una sola entitat al mateix temps. Ometre la informació irrellevant permet estalviar operacions al cervell i concentrar-se en un element. És la base de l'abstracció i de l'agrupament. I un exemple d'aquesta unicitat és el cas de la noia Nadia, una noia autista que als 5 anys dibuixava quasi com Leonardo da Vinci. Comparem els dibuixos de Nadia als 5 anys amb els de Leonardo i amb els d'un nen de 6 anys. Els nens autistes poden tenir problemes en moltes àrees, però poden tenir un camp de gran talent. Nadia, per exemple, no podia parlar, però feia uns dibuixos increïbles i més si els comparem amb els nens no autistes. Observem com el seu dibuix capta el volum, el moviment, l'espai. Per què? Molts dels seus mòduls cerebrals estan danyats, però conserva una part de teixit cortical en el parietal dret. Els recursos que no utilitzava pel llenguatge els feia servir per a la creativitat. El seu cervell assigna d'una manera espontània tots els recursos destinats a l'atenció al mòdul que encara funciona. El parietal dret constitueix la part del cervell relacionada amb el nostre sentit de la proporció artística. Se sap perquè quan està danyat, l'adult perd el sentit artístic. Nadia, doncs, té el mòdul de l'activitat artística hiperactiu. Però què va passar amb la Nadia quan, amb el tractament adient, va madurar i millorar en les competències lingüístiques? Que va perdre el seu sentit artístic i va començar a dibuixar com un infant de la seva edat. On rau, doncs, la creativitat? Un darrer element seria la capacitat de construir metàfores, és a dir, la relació de conceptes i expressions que, en principi, no tenen cap vinculació. Com a exemple, podem llegir aquest fragment del Quixot. Que sus cabellos son de oro, su frente de campos elíseos, sus cejas arcos del cielo, sus ojos soles, sus mejillas rosas, sus labios corales, perlas sus dientes, alabastro su cuello, mármol su pecho, marfil sus manos, su blancura nieve. Quina és la base neuronal de la metàfora? Ens pot ser útil per estudiar-ho referir-nos a la sinestèsia, és a dir, veure en colors els números, les notes musicals, els dies de la setmana, és a dir, tot allò que és seqüencial. Què la provoca? El gir fusiforme dels lòbuls temporals conté l'àrea de color V4, és a dir, processa la informació del color, que està al costat de l'àrea que processa els números visuals. La sinestèsia pot produir-se per una comunicació, és a dir, una sincronització entre àrees que habitualment no estan comunicades i que solen estar pròximes una
a l'altre. Durant molt de temps es va pensar que els sinestèsics mentien o malinterpretaven el que veien, però es va demostrar que hi veien en color fent-los reconèixer quina figura geomètrica formaven els números distribuïts entre altres números. Però si en lloc de números aràbics es fa amb números romans, no es veu el color. No és, doncs, el concepte numèric el que impulsa el color, sinó el seu aspecte visual. El gir fusiforme representa l'aspecte visual dels números i les lletres, no el concepte de seqüència. La idea abstracta de número sembla que està en el gir angular de l'hemisferi esquerre. No es poden fer càlculs aritmètics si es té danyat. Per què es dona aquest fenomen que sembla totalment inútil? Molts artistes i poetes ho són, i són experts a crear metàfores, relacionant conceptes que sembla que no tinguin cap vinculació. Però, en el fons, tots som una mica sinestèsics. Imaginem-nos que estem davant d'un alfabet encara no desxifrat, però sabem que un signe es pronuncia Boabà i l'altre Kiki. Quin és quin? Segur que tothom coincideix en la resposta. El cervell fa una abstracció sinestèsica de modalitat creuada i associa Kiki a la forma angulada, que no té res en comú amb el so. La forma punxeguda està feta de fotons que arriben a la nostra retina i el so Kiki són ones que colpegen l'oïda interna. Però el cervell les fusiona. Potser és una acceptació de la capacitat d'executar una abstracció de mobilitat creuada necessària per a la mobilitat. En pacients amb lesions en el gir angular de l'hemisferi esquerre, les associacions són fetes a l'atzar, tot i que són normals en tots els altres aspectes. Podríem relacionar aquesta modalitat creuada amb l'origen del llenguatge? Com va evolucionar un vocabulari compartit de milers de paraules? S'asseien al voltant del foc i deien: "Ah, això ho anomenarem pedra?" Òbviament no va per aquí. L'exemple Boabà-Kiki ens pot donar una pista. Existeix una traducció preexistent i no arbitrària entre l'aspecte visual d'un objecte representat en el gir fusiforme i la representació auditiva en el còrtex auditiu. També existeix una activació creuada entre l'àrea visual del fusiforme i l'àrea de Broca en la part frontal del cervell, que genera programes que controlen els músculs de la vocalització, fonació i articulació. Com ho sabem? Pronuncieu, per exemple, les paraules petit, miqueta, diminut i fixeu-vos en què fan els llavis. Diguem ara gran, enorme, gegant. Existeix un mimetisme a convertir formes visuals en sons. Aquest exemple ens permet mostrar que l'ésser humà no assigna els noms als objectes arbitràriament. Una persona sinestèsica pot, per exemple, sentir colors, veure sons i percebre sensacions gustatives en tocar un objecte amb qualsevol tipus de textura. No és que ho associï o tingui la sensació de sentir-ho, sinó que ho sent realment. A partir de les aportacions que fins ara ha fet la neurociència respecte a la percepció i a la creativitat, podem més o menys respondre a la pregunta inicial del per què ens agrada el que ens agrada, dient que, probablement, l'objecte en qüestió reuneixi algun dels següents elements: abstracció, o hipèrbole, o agrupament, simetria, aïllament, metàfora, elements que podrien estar a la base de la construcció dels símbols i, en particular, de l'art.